Hola, aquest dijous ens hem trobat amb ruixats menys extensos cap al Pirineu respecte a dies anteriors, però ara aquest divendres i especialment diumenge sí que parlarem de ruixats de nou més extensos i més intensos. Vegin, si no, el model de precipitació previst com a la tarda de nou ens marca aquestes traces extenses de precipitació i és que trobem una mica d'aire fet amb alçada que és suficient com per fer créixer aquestes nuvolades que porten, per tant, aquesta inestabilitat. Esperem aquest divendres un matí amb encara força sol, amb pocs núvols, però serà al final del matí quan els núvols es faran suficientment compactes com per portar una tarda de ruixats i tempestes que, atenció, localment aquest divendres sí que podrien ser més fortes respecte a aquest dijous. Localment també no descartem algun nucli de calamarsa o pedra petita, pot per tant precipitar a qualsevol indret i les temperatures, tot i això, aquest divendres seran lleugerament més altes, especialment durant la matinada i primeres hores del dia. Cap al sector d'Aigüestortes, doncs veiem aquest perfil d'altimetria, observarem com a totes les cotes, evidentment, pot precipitar i ho farà en forma líquida. La cota de neu serà molt i molt alta i les temperatures doncs seran força suaus, fins i tot a cotes altes, valors per damunt dels 5 graus i el vent en conjunt serà fluix en domini del component sud. De cara a la jornada de dissabte, doncs tindrem un dia en conjunt una miqueta menys inestable respecte a divendres, tindrem en conjunt força clarianes cap al matí i a la tarda de nou creixeran nuvolades, però potser dissabte hi haurà menys condicions d'inestabilitat. Pot precipitar, això sí, dissabte a la tarda, però en conjunt serien ruixats febles i aïllats, potser més probables cap a l'extrem nord del Pirineu. La temperatura dissabte, a més, pot pujar una miqueta més, l'ambient serà molt suau cap al migdia i, en canvi, atenció perquè diumenge la inestabilitat s'ha de tornar a accentuar. Esperem un diumenge de ruixats i tempestes que al llarg del dia podrien presentar-se a qualsevol indret del Pirineu. Ja durant el matí podríem parlar d'algunes precipitacions i seria més aviat a la tarda quan aquests ruixats podrien fer-se una miqueta més extensos i intensos. Amb tot plegat, també esperem que diumenge les temperatures siguin més baixes, especialment a partir del migdia. És tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.